El sector sanitari català viurà una vaga de metges els dies 25 i 26 de gener. El Sindicat Metges de Catalunya ha convocat aquesta aturada que afectarà tots els facultatius dels hospitals i centres d'atenció primària del sistema sanitari públic català. En el cas de l'àrea bàsica de salut de Vandellòs i l'Hospitalet, secundaran la vaga 7 dels 8 metges del CAP i el centre oferirà serveis mínims durant aquestes dues jornades. El que sí que es farà és serveis mínims, ¿vale?, que s'aniran, bueno, ens hem distribuït en torns de 8 hores, cada 8 hores tocarà algun metge. Llavors, en principi, sobretot, demanem a la gent que si ve al centre i no està d'acord, que fiqui queixes si fa falta, però que tampoc no es vinguin per motius que no siguin urgències immediates o de fa poc temps, perquè s'està fent també un molt mal ús de les urgències, perquè molta gent ve, tinc un dolor de fa 3 mesos, però això has de demanar hora al teu metge capçalera, no cal venir d'urgències. Vale? I això sí, pues, s'intentarà fer pues, això a lo mínim. En principi també no se podran fer partes de confirmació de baixes, no es faran renovacions de receptes que siguin cròniques, tot això. Si el pacient ho té que li caduca i que no li queden, haurà de pactar amb la farmàcia i se li farà posteriori. El col·lectiu de metges reclama diverses millores en temes com la planificació, les retribucions, la sobrecàrrega de treball, les jornades i descansos, la formació i les contractacions. Un dels principals problemes que patim a l'atenció primària és que hem de fer un càlcul de la planificació del nombre de professionals que es necessiten, tant a curt, a mig com a llarg termini, sobretot perquè ja actualment no som metges suficients per atendre el volum de població, i hem de pensar que en els pròxims, entre 5-10 anys, se jubilaran uns 9.000 metges. Vale? I les places MIR que s'oferten a l'any són de 370 a Catalunya. Vale? Llavors és que no arribarà ni a cobrir un terç dels metges que es jubilaran en aquest temps. Si ja anem sobresaturats, amb els pròxims anys encara la situació empitjorarà més. Aquestes agendes són inassumibles, con la conseqüent de que podem tenir més errors. Si tu tens menys temps per poder revisar coses, també nosaltres tenim una responsabilitat. Tot això també està fent que el professional sanitari estigui molt cremat, vale? Que tingui el síndrome que es diu el síndrome del burnout. Durant aquests dies hi haurà diverses concentracions a Barcelona i Tarragona. Si no s'assoleix un acord entre el sindicat convocant i el Departament de Salut, les protestes es podrien allargar durant les properes setmanes.